La lengua es la clave para poder integrarse a una nueva ciudad. Por eso, en primer lugar, vais a aprender a castellano para poder sobrevivir y poder cumplir todas las nuevas necesidades sin cap ayuda. Pero después vais a descubrir que hay un otro idioma muy importante aquí en las Illes Baleares, que es el catalán. Por eso, vais a decidir vais comenzar con tothom amb el nivell bàsic, que és molt fàcil i pots aprovar l'examen en la primera convocatòria. Però ara, sense tenir en compte amb el temps, ja estic en el B2, que és un nivell un poc complicat, però segueix aprenent.